Jan, mira, que hi ha una beca aquest estiu per fer un voluntariat a Suïssa i, bueno, que havia pensat que jo podria... Tu? A Suïssa? Perquè no tinc el perfil que demanen i... Aviam, Pol, si no recordo malament, en el teu esplèndid currículum posa que parles francès, alemany, italià, anglès, no? Sí. Llavors, quin és el teu objectiu ara? Aprendre el suec en què? 2, 3 setmanes? Suec. Bueno, crec que a Zúrich amb l'alemany ja faig, no? Sí, home, i a Barcelona els pakistanesos ja fan amb l'àrab. Espavila, Pol, espavila! Així va el món. Molta globalització i zero integralització. Pol? Que marxes a Suïssa a l'estiu? Ostres, precisament venia a preguntar què feies a l'agost, perquè la casa de Mallorca dels meus pares es queda completament buida, Pol, i hi ha un espai per tothom, tio. Bueno, no sé què faré encara a l'estiu, eh? Vull dir que hi ha una beca, però no ho tinc gens clar, eh? No ho tens clar? Però per què no, Pol? És currículum, tio. Ui, és que... Què? Bueno, no, que els suïssos, que ja saps com són i... No, com són? Bueno, doncs tot el dia arribant puntual i tal, i... Ja. Vull dir que amb això de l'opacitat dels bancs, que mai se sap, és que són molts factors, no sé si m'entens. Laura, Què? et crida la Berta a recepció. Pol, si has de marxar, espero que m'avisis amb 15 dies d'antelació. I una altra cosa. Decideix-te amb la Laura, que això és molt penós. Laura! Laura! Allà! And the Oscar goes to Artur Busquets! Ole! Molt bé, m'ha agradat molt treballar amb tu, però m'agradarà molt més treballar amb la nova becària que entrarà a la segona temporada de Cowork Club! Adéu, una foto d'aquí, tothom junt, aquí mirant, l'equip. Sí, tothom. Vinga, nois. Vinga. Ai, espera, Agustí.